Què mires? Em vull comprar uns mitjons i he vist que aquesta botiga en línia en té de divertits. A més, tenen el web en català. A Catalunya, la majoria de consumidors volen el català en les seves relacions comercials i correspondre'ls contribueix a satisfer-los com a clients. 012, la millor resposta.